Bona tarda. Benvinguts a la sala de plens de la Mèdia Valldoreix. Anem a donar pas al ple del mes de maig. Primer punt. Proposta de... part resolutiva. 1. Proposta d'aprovació, si escau, de l'esborrany de l'acte del ple ordinari del dia 28 d'abril del 2022, expedient 506/2022. Suposo que estic imminentment. Sí. Vots a favor? Gràcies. Aprovat per unanimitat. Segon punt de l'ordre del dia. Presa de possessió del vocal del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, senyor Ramon Segura Vila. Expedient 523/2022. Hola. Anem a formalitzar la presa de possessió. Ara sí? Bé, doncs... jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de vocal de l'MD de Valldoreix amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya com a normes fonamentals de l'Estat. Se'm sent? Bé, primer vull deixar constància que aquest acte incompleix la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea del 19 de desembre del 2019. L'Estat espanyol està sotmès a aquest tribunal i a aquesta corporació municipal també. La doctrina Junqueras estableix que la condició de càrrec electe s'adquireix des de la declaració oficial dels resultats. No cal cap altre requisit a l'hora de prendre possessió del càrrec. No cal jurar, prometre cap constitució ni acceptar cap vassallatge. Demano que l'acte d'aquest ple reculli aquesta irregularitat. Per imperatiu legal i pel sufragi universal expressat a les urnes pels ciutadans que aspiren a una república catalana, prometo. No vocal, ja el tenim, està condecorat i tot. Vinga. Gracias, señor presidente. En julio del 2021, el Grupo Municipal de Ciudadanos, en la Junta de Vecinos de la MD de Valldoreix, presentó una moción por título Moción del Grupo Municipal de Ciudadanos en la Junta de Vecinos de la MD de Valldoreix para exigir a la Mutua de Terrassa y al Instituto Català de Salud
la apertura del CAP de Valdoreix con todos sus servicios durante todo el mes de agosto del 2021. Dicha moción fue aprobada por unanimidad de todos los grupos de la Junta de Vecinos. En dicha moción se pedía, a través del Ayuntamiento de Sant Cugat, que se solicitase la apertura durante todo el año del CAP de Valdoreix, el CAP del Turó de Can Matas y el consultorio de Las Planas y el consultorio de La Florista, sin ningún recorte en los servicios que allí se prestan. Y entre los acuerdos de la misma figuraba también el de adquirir el compromiso de que todos los partidos de esta Junta de Vecinos con representación en el Parlamento de Cataluña harían llegar esta demanda a sus correspondientes grupos parlamentarios con el fin de impulsar el objeto de esta moción. En este contexto y superadas las fases más críticas de la pandemia de la COVID-19, es nuestra obligación y nuestro compromiso hacia los vecinos de Valdoreix seguir reclamando la recuperación y normalización de los servicios sanitarios que se prestan en el CAP de Valdoreix. Por este motivo, y en respuesta a dicho compromiso adquirido por Ciudadanos Sant Cugat este pasado 5 de mayo, el Grupo Parlamentario de Ciutadans presentó una propuesta de resolución en la Comisión de Salud, con el título de Propuesta de Resolución sobre la necesidad de mantener oberts y a ple rendiment durant l'estiu als centres d'atenció primària de Valdoreix i Turó de Can Mates i els consultoris de Les Planes i La Floresta a Sant Cugat del Vallès. Dicha propuesta de resolución, que fue aprobada con el respaldo unánime de todos los grupos parlamentarios, contemplaba los siguientes acuerdos. Que, de acuerdo con la Mutua de Terrassa, garantice la apertura durante todo el año del CAP de Valdoreix, el CAP de Turó de Can Mates, el consultorio de Las Planas y el consultorio de La Floresta, sin ningún recorte en los servicios que se prestan. Y acuerdo B, que de acuerdo con la Mutua de Terrassa, dote económicamente las partidas correspondientes que permitan garantizar la disponibilidad de los recursos humanos y materiales que aseguren la prestación de estos servicios, sin interrupción a lo largo de todo el año en los próximos ejercicios, sin que circunstancias coyunturales puedan en ningún caso justificar su interrupción. En base a estos antecedentes, el Grupo Municipal de Ciutadans en Sant Cugat propone en la Junta de Vecinos de la AMD Valdoreix la adopción hoy del siguiente acuerdo. Instar al Departamento de Salud al cumplimiento de los acuerdos de la propuesta de resolución aprobada por la Comisión de Salud. Muchas gracias. Gracias, señor García. Intervenciones. Señora Casta. Gracias, presidente. Primer, me agradaría unas palabras pel nou vocal, pel Ramón. Desitjar-te el millor, que no t'enfadis, que gaudeixis de la feina, que jo sempre he pensat que treballar pels veïns i les veïnes puguin tenir millor vida sempre és una satisfacció. I després, respecte a la moció de Ciutadans, és una moció recurrent en aquest plenari, però és molt important presentar-la cada any, perquè posa en evidència la manca d'una bona gestió de recursos sanitaris per part del govern de la Generalitat. Vaig estar a favor de les que presentava la CUP durant tants anys i estic a favor de les que ha presentat Ciutadans, inclús aquesta. És necessari que el CAP de Valdoreix i la resta obri a l'agost per donar uns millors serveis del que tenim, o sigui, sense retallades, a tot el municipi. Ja fa anys que alguna cosa falla a la sanitat catalana i la pandèmia ho ha empitjorat. Llistes d'espera llarguíssimes, serveis deficients i un conveni amb la Mutua de Terrassa que s'hauria de revisar i millorar. Mentre passa això, veiem com a Catalunya han pujat els seguros privats perquè el servei públic de salut és deficient i això ho notem tots. La gent té prioritats i una de les més importants és la salut. Les persones volen sentir-se protegides i ben ateses i no esperar mesos per una visita, una operació o passar-se hores i hores en una sala d'urgències veient com una plantilla curta de recursos fa tot el possible i no pot més. Ja no parlo de les instal·lacions. Per això moltes famílies han decidit buscar una solució que encara que signifiqui un sobrecost es troben millor atesos. La falta d'inversió a la sanitat pública més els convenis de col·laboració entre la Generalitat i empreses privades poden tenir dues lectures. Una simple, que és una mala gestió, o una més complicada, que seria una política conscient i determinada a substituir la sanitat pública per la concertada, deixant la gestió de la sanitat pública en mans d'empreses privades. Jo crec que això últim és un error. Primer, perquè part de la població no pot accedir a una mútua privada i es quedaria exclosa del servei de salut. I segon, perquè deixem la salut en mans d'empreses privades i l'error de ser d'una empresa és guanyar diners fent el que sigui per aconseguir-lo. Per això votaré a favor. Gràcies, senyora Casta. Senyor Marginera. Gràcies, president. Bona tarda a tothom. Bé, com ha comentat la senyora Casta, evidentment nosaltres també vam presentar aquesta moció, no nosaltres, amb els grups d'Esquerra, Més, la PSC, de fet tots plegats a Junts per Catalunya. La primera moció la vam presentar el 2015, la segona el 2018, després ha vingut la seva, evidentment la vam votar a favor i la votarem una altra vegada a favor.
aquí hi ha una cosa que haguéssim agraït, que és que hagués fet esment de que s'havien aprovat aquestes mocions amb el vot unànime anteriorment, però també l'he de felicitar, evidentment, pel treball que ha fet el seu grup parlamentari, ja que cap de nosaltres va tenir l'empenta o va tenir l'encert de tirar endavant i dur a terme aquesta resolució que s'ha aprovat al Parlament. Per tant, com que és un benefici per la ciutadania, entenc que és positiu i que vostès es vulguin posar els llavors ara mateix, doncs ho trobo ben raonable. Dit això, comentar que també entenc que no incideixen en el model de la sanitat pública i incideixen en la gestió que està fent Mutua Terrassa, sinó que emplacen el govern a tirar endavant, el govern de Generalitat, a tirar endavant la gestió correcta que haurien de tenir, que de fet nosaltres aquí ja vam demanar a partir de saber quins eren els ràtios de treballadors que havia de tenir el cap de Vall d'Oreig, per exemple, doncs que s'exigís que es complissin per l'eficiència de la seva tasca, no? Però vostès no fan èmfasi en aquest sentit de que Mutua Terrassa ara mateix està en l'ull de l'huracà i és l'element distorsionador de tot plegat. Entenc que també és normal que ho facin perquè són de tendència neoliberal i creuen que la col·laboració público-privada és més privada que pública, però en qualsevol cas, dit això, endavant i felicitats. Gràcies. Imagineu una intervenció, senyor Sant Martí. Gràcies, senyor president. Bé, Ramon, benvingut. Enhorabona. Estarem treballant colze a colze, tots plegats, per tal d'aconseguir benestar a la ciutadania, uns resultats que siguin satisfactoris pel bé comú en general. Esperem poder exercir aquesta feina el que queda de legislatura i després passar a la legislatura, sigui com bé, si ve el cas. En quant a la moció presentada per Ciutadans, hem de dir lògicament que estem d'acord, totalment d'acord, amb el contingut de la mateixa. Aquesta moció no deixa de ser reiterativa a la presentada al ple del mes de juliol de 2021, que recull la declaració institucional de 2011 aprovada per l'Ajuntament de Sant Cugat en defensa del sistema sanitari públic, oposant-nos al tancament i la desaparició dels serveis sanitaris a la nostra població. Com també en el seu dia es va aprovar la moció presentada per la CUP, Esquerra Republicana Més i PSC, el que es demanava l'obertura del CAP de Vall d'Oreig durant tot l'any. Ja manifestàvem al seu dia que estem a favor de la defensa del sistema sanitari públic, oposant-nos a la desaparició dels serveis sanitaris a la nostra població. Per això demanem que s'insti a la Mútua de Terrassa i al Departament de Salut a reconsiderar el tancament dels CAPs i consultoris del municipi. Ja han passat 6 anys i la ciutadania segueix patint les conseqüències de les retallades dels serveis públics i s'està contractant la gestió dels serveis sanitaris a empreses privades que primen els interessos privats i l'interès general. Continuarem treballant per una sanitat pública universal i de qualitat. Per tot plegat, hem d'aconseguir que es garanteixi l'apertura durant tot l'any del CAP de Vall d'Oreig, el del Turó de Can Mates, el consultori de les Panes i el de la Floresta, sense cap retall de serveis. Dotar de les partides corresponents, lògicament, que garanteixin la disponibilitat de recursos humans i materials que assegurin la prestació de serveis sense interrupció. Per tot plegat, estem d'acord que es portin a bon fi el compliment dels acords de la proposta de resolució aprovada per la Comissió de Salut. Tot plegat i votarem a favor. Gràcies, senyor Sant Martí. Doncs, no hi ha... Sí, senyora Susana Herrada. Gràcies, president. Bona tarda a tothom. Benvolgut de nou, Ramon. Bueno, com ja heu parlat tots de l'històric, de les mocions que hem fet, no diré res més respecte i tampoc entraré a tractar el tema de salut, sanitat pública, sanitat privada. El que sí és felicitar el grup de Ciutadans perquè finalment ho vam provar al Parlament i s'ha aprovat, que és el més important per tots. És un benefici per tothom i nosaltres també votarem a favor i agraïm aquesta feina feta pel seu grup. Gràcies. Doncs passem al torn de votacions. Vots a favor? Doncs s'aprova per unanimitat. Punt número següent de moció, senyor Margineda. Gràcies, president. Benvingut, Ramon, que abans la passió del moment m'ha fet saltar directament cap a Ciutadans. Sentíem coses. Moció de la CUP-PC a Vall d'Oreig i m'agradaria saber si en aquest cas s'hi adhereix algú altre que no ho han manifestat, no? Si s'adhereix algú altre? Sí, nosaltres sí. Perfecte. Hi ha una junta de portaveus,
ja ho va mencionar. Sí, però com que no queda reflectit a l'acte... L'alarmant entrada del partit de l'extrema dreta al Parlament de Catalunya és una preocupant notícia per la democràcia, la convivència i la preservació dels drets humans i civils. En aquest sentit, Catalunya ha deixat de ser aliena al creixement del feixisme que es viu arreu d'Europa i ja patim la presència de discursos d'odis dins de les institucions. Estem parlant d'un partit polític que incompleix reiteradament i pel cap baix els articles 2, 6, 7, 8, 9, diversos articles de la Declaració dels Drets Humans de les Nacions Unides i els articles 13 i 16 de la Constitució Espanyola que diuen defensar. Un partit que, en definitiva, fa racisme, masclisme, xenofòbia, LGTB-fòbia en els seus principals pilars ideològics. El seu avenç i creixement s'ha convertit en una realitat que fa que els drets civils i polítics de la majoria de la població es trobin sota amenaça. En aquest sentit, és vital que la resta de partits democràtics es desmarquin de manera clara i contundent contra l'arribada al Parlament d'un partit que alberga feixistes, neonazis i que enyora la dictadura franquista. No ens podem quedar en silenci per veure com les agressions feixistes augmenten encara més, ni en podem quedar de mans plegades mentre el discurs d'odi contagia la societat, com passa quan l'extrema dreta obté representació institucional. Aquest rebuig ha de servir per plantar cara davant de qualsevol intent d'imposar les seves polítiques d'odi tant a Valldoreix com a Sant Cugat com a la resta de Catalunya. Des que Valldoreix, a les darreres municipals, la candidatura de l'extrema dreta va aconseguir 90 suports, però a les autonòmiques del 2021, 326. Atès que també ens ha d'alertar una possible entrada del feixisme a l'Ajuntament de Sant Cugat en les eleccions municipals vinents. Atès que per aquest motiu no tenim temps a perdre i és urgent adoptar compromisos de ciutat de cara a aturar l'avenç a l'extrema dreta, atès que és un referent molt important, l'acord antifeixista fet al Parlament i signat per la CUP, Esquerra Republicana, en Comú Podem, Junts i el PSC el passat 11 de març del 21, per tal que el pas de l'extrema dreta per la institució duri el mínim de temps possible i aturar el seu discurs d'odi, atès que aquest acord ha de tenir també una resposta en clau municipal, començant pel rebuig envers l'acció política de creixement del partit feixista i qualsevol manifestació que atenti contra les llibertats i drets fonamentals de la ciutadania, atès que fora del temps designat per fer campanya electoral, on la Junta Electoral ens pot condicionar a haver de compartir espai amb l'extrema dreta, una ordenança municipal pot mantenir a la ciutadania lliure de la ignomínia en actes i espais públics diversos com actes de la festa major o diades festives? Atès que també és crucial i sa que totes fem autocrítica de si hem fet prou per aturar el feixisme institucionalitzat i preguntar-nos per què les opcions d'extrema dreta estan quallant també en una part de les classes populars malgrat tenir postulats econòmics neoliberals? Atès que per evitar el mal creixent ens cal un compromís polític real més enllà de les bones paraules i donar respostes efectives i resolutives a qüestions com l'accés a l'habitatge, la precarització del mercat laboral o la indefensió de la ciutadania davant el poder econòmic, els oligopolis generadors de desigualtats extremes i dels conflictes socials, el ple de l'MD hauria d'acordar. Primer, demanar als diferents grups municipals amb representació al Parlament de Catalunya a fer plenament efectiu l'acord antifeixista signat el passat 11 de març del 2021. Segon, que les forces polítiques representades al ple de l'MD signem un acord antifeixista local a partir del que es va subscriure al Parlament i tenint en compte els acords següents. Tercer, que es treballi en una nova ordenança que no permeti l'ús d'equipaments públics a l'ocupació de la via pública A. Aquelles entitats, associacions o formacions polítiques que directament o indirectament fomentin, promoguin o incitin a l'odi o a la discriminació, a la violència contra determinats grups o a individus per motius racistes, xenòfobs, polítics, religiosos, d'orientació, identitat sexual, de gènere o LGTB-fòbics o per malaltia o discapacitat. O aquelles entitats, associacions o formacions polítiques que enalteixin o trivialitzin el franquisme, nazisme o feixisme i mostrin actituds beligerants o d'odi enfront de la convivència en la diversitat i la tolerància. Acord quart, que amb els recursos disponibles es faci el possible per prevenir i actuar en la identificació dels individus que exhibeixin simbologia feixista o preconstitucional a l'espai públic o que facin activitats de propaganda d'activitats que incitin a la discriminació racial, ètica, cultural, de gènere o ideològica. Cinquè, que davant de qualsevol agressió feixista, racista, masclista o legitifòbica a la vila es facin una denúncia pública dels fets i es doni suport a les persones agredides, facilitant els mitjans a l'abast per la reparació de danys físics, morals, causants
causats a la persona agredida, valorant la possibilitat de personar-se com a acusació particular. Sisè, que s'imposin jornades als instituts d'educació secundària, en el nostre cas a l'Arnau Cadell, per conscienciar els estudiants sobre el perill de l'extrema dreta i els seus discursos d'odi, així com la importància de la defensa de les llibertats i drets fonamentals. I setè, traslladar tots aquests acords a l'Ajuntament de Sant Cugat, al Parlament de Catalunya i a l'AFA del Consell Escolar de l'Arnau Cadell. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Marginera. Intervenció, senyora Casta. Gràcies, president. Fa poc aquesta gent, eh? És com involucionar, dic que fa molta por aquesta gent. Està bé posar línies vermelles a l'extrema dreta. No hem d'oblidar que el continent europeu va patir durant el segle passat una guerra abominant per caure amb una facilitat pasmosa a la ideologia feixista. Avui en dia els recursos que s'ha demostrat que tenen aquesta gent són importants, i no sols a nivell econòmic. També sectors importants a la premsa han acceptat la ideologia populista, racista, masclista i homòfona. Fins i tot el Partit Popular a molts països d'Europa ha caigut amb el joc de l'extrema dreta. I l'exemple el tenim molt a prop. Aquí mateix el Partit Popular espanyol fa temps que ha perdut el rumb. Però no sols s'han d'imposar línies vermelles, que sí. Haurien d'informar i explicar tot allò que es necessiti perquè les persones poguessin contrastar les seves falsedats. No donem per fet que les persones saben que el que nosaltres sabem o els que saben els experts. Hi ha tota una generació de gent jove amb pelit de caure amb les màximes feixistes, feministes fins i tot, amb una lluita egoista per aconseguir el teu espai. Us explicaré un exemple molt clar. Entre la joventut d'avui en dia s'ha vist que ha pujat un 70% les agressions masclistes. La joventut, em refereixo a gent d'entre 14 i 16 anys. Que avui en dia tinguem aquestes dades a sobre la taula fa molta por, perquè que un noi pugui fer això és per preguntar-se què és el que ha passat o què és el que estem fent malament. Però que una noia permeti amb voluntat que el seu nòvio o la seva parella li agafi el telèfon i li miri el telèfon, o que tingui un atac de gelosia i li doni un parell de tortes, ja és bastant anormal. Ja no parlo de tot el que estem veient últimament, com les violacions, etcètera, etcètera. Però especialment això és molt perillós, perquè són persones que són gent jove que ha pujat, que teòricament tots els drets aquests que moltes dones li ha costat molt, que que moltes vegades ha sigut una lluita egoista per aconseguir un espai al món, al teu entorn, però realment amb el que nosaltres hem lluitat per aconseguir teníem tota una sèrie de dones i de generacions darrere que li estàvem obrint el pas. Moltes d'aquestes generacions avui en dia, aquesta gent jove, ja ho té això mastegat. No ha viscut aquesta lluita, no li ha arribat el fet que moltes generacions anteriors hem estat a sobre d'això. I això ho veuen com una cosa que no... Jo suposo que és el fet que com tu no t'ha costat aconseguir alguna cosa, no li dones el valor que li has de donar. I això és el més perillós. I amb missatges, amb l'extrema dreta, amb els missatges que està fent especialment a favor del masclisme i contra el feminisme, moltes vegades ens han arribat a dir feminazis i aquestes tonteries que s'han escoltat, penso que és molt i molt i molt perillós. Concloent, crec que la nostra tasca no sol és posar línies vermelles, sinó tornar a sortir als carrers, explicar als cops que faci falta tot allò que no s'ha entès o que s'ha perdut, i s'ha de posar el peu en paret amb aquesta gent que ens està fent involucionar i tornar a unes èpoques molt negres del nostre país. Per això votaré a favor. Gràcies, senyora Casta. Gracias, señor presidente. Para no perder la rutina, aquí tenemos una nueva moción de cara a la galería. Una más, pero para hacer propuestas constructivas y de valor para la ciudadanía, y especialmente para la ciudadanía de Valdoreix, que es lo que aquí nos compete, de eso más bien poco o nada. Moción de la CUP a Valdoreix para la creación de un pacto antifascista. Algunos les comprará la mercancía, pero es una mercancía intoxicada. El planteamiento previo puede parecer razonable. Los que excluyen, los totalitarios, no tienen cabida en una democracia. Bueno, en eso estamos de acuerdo. Pero claro, si lo que ustedes proponen es que excluyamos a los que excluyen, el tema ya se complica un poco más. Porque si atendemos a esto, nos convertimos a la vez en excluyentes y, por tanto, en totalitarios, que es precisamente lo que no aceptamos. Pero si además luego proponen que excluyamos solo y en concreto a los excluyentes que a ustedes no les hacen gracia, pues con eso ya sí que no.
Vamos, que lo que proponen ustedes, como buenos totalitarios en potencia de izquierdas que son, es que les hagamos el juego y condenemos a los que ustedes señalan o no les parecen bien. Hoy son unos, pero mañana pueden ser otros, o nosotros mismos si así les conviene. Señores de la CUP, esta moción no es una moción antitotalitarismo, es precisamente eso contra lo que dicen pretenden luchar. Es una moción totalitarista, a través de la cual la CUP intenta callar la voz, ahora de un determinado partido, que no mencionan, que no sabemos siquiera si es uno en concreto o es en general, pero si pudieran o cuando les conviniese sería la de otros, los partidos que no son de su órbita. Pero también es verdad que viniendo de la CUP, un partido de extrema izquierda y antisistema no debería sorprendernos tampoco mucho la propuesta. Son cosas que tienen las democracias sanas, como la española, que permiten decir y exponer libremente las ideas dentro del marco y de las reglas de juego establecidas. Las suyas y las de otros partidos, que aunque no coincidan, tienen sus propias ideas. Pero no se engañen, que puedan exponerlas no hace que los planteamientos que exponen sean democráticos. Y no son democráticos porque si les pido que cambien el título y enunciado de la moción para incluir la condena general a todos los regímenes totalitarios, sean de izquierda o de derecha, no querrán. Porque en realidad lo que están proponiendo en esta moción es intentar imponer su modelo político totalitario de izquierdas, bajo la falsa pantalla de que nos están defendiendo del totalitarismo de derechas, como si el totalitarismo de derechas fuese el único malo o como solo un partido en concreto les incomodase. Condenen todos los regímenes totalitarios o autoritarios, ya sean de derechas o de izquierdas, el nazismo, el fascismo, el franquismo, pero también el comunismo. Regímenes, todos ellos, que como recordó el Parlamento Europeo en su reciente resolución sobre la importancia de la memoria histórica europea para el futuro de Europa, cometieron asesinatos en masa, genocidios y deportaciones, y que fueron los causantes de una pérdida de vidas humanas y de libertad en el siglo XX a una escala hasta entonces nunca vista en la historia de la humanidad. Pero ustedes no condenarán los totalitarismos de izquierdas, porque eso no van a contar con, por eso no van a contar con nuestro apoyo. Por esto y porque entre las líneas de esta moción aflora de todo menos democracia. Y no vayan a creer con esto que no nos preocupa el auge del neofascismo. Ciudadanos aprobó, junto a los principales grupos políticos de la Eurocámara, denunciar conjuntamente lo que consideramos un auge de la violencia neofascista en toda Europa, mediante un texto que nace como consecuencia de la agresión a la eurodiputada italiana Eleonora Florenza y a su asistenta tras una manifestación antifascista en Bari, Italia. Abogamos por una cultura de la memoria común y nos preocupa el hecho de que las generaciones más jóvenes se sientan cada vez menos interesadas por la historia del fascismo y, por tanto, corran el riesgo de ser indiferentes ante nuevas amenazas. Creemos y así defendemos que es una buena iniciativa promover el conocimiento y la reflexión sobre la perversidad de ideologías de derecha y de izquierdas como el nazismo, el fascismo o el comunismo, que desprecian la libertad individual, la democracia y los derechos humanos, y que con su existencia solo han provocado represión, miseria moral y material y millones de muertos. De igual forma, sepa que hemos reclamado que el Parlamento condene la exaltación de los regímenes totalitarios o autoritarios, ya sean de derechas o de izquierdas, y la banalización del terror en función de la ascripción ideológica de sus autores, y que desde nuestras respectivas responsabilidades confrontaremos y condenaremos los delitos de odio y de incitación al odio, de discriminación racial, ética, cultural, de género o ideológica, vengan de donde vengan. Por tanto, en la condena de todos los totalitarismos de derecha y izquierda no nos pueden dar lecciones. Por eso, como ustedes no buscan ni pretenden condenar ni actuar contra todos los totalitarismos, no cuenten con nuestro apoyo. No compraremos su mercancía intoxicada. Muchas gracias. Gracias, señor García. Señor San Martín. Gracias, señor presidente. Bé, jo crec que sí que és molt important aquesta moció, José Miguel, ja que l'existència del feixisme ens afecta a tots els demòcrates i hem de posar tots els mitjans democràtics per erradicar-lo, perquè inexisteix. Tots sabem que el feixisme consisteix en un moviment de masses que s'alimenta de les idees més reaccionàries de la societat i troba en moments de crisi profundes el suport de la classe dirigent per defensar els seus interessos. Davant l'enorme amenaça que representen aquests moviments, identificar-los bé i combatre'ls abans que sigui massa tard és una necessitat imperant i una obligació de tot demòcrata. Actualment a Catalunya i al nostre municipi s'aprecia un creixement del feixisme, convertint en amenaça la pervivència dels nostres drets civils i polítics. Com podem evitar que augmentin les agressions feixistes i com podem combatre avui el feixisme? Un pacte antifeixista és bàsic i necessari, però també és molt important reconèixer els feixistes i desemmascarar-los.
No podem permetre'ns ignorar-los o menystenir-los com a grupuscles sectaris i menys encara legitimar-los com a opcions respectables. Això últim resulta especialment rellevant en l'actualitat, ja que davant l'enorme descrèdit que el feixisme ha sembrat en l'opinió pública, moltes organitzacions feixistes estan readaptant la seva estratègia, presentant-se com a organitzacions democràtiques que propugnen els controls a la immigració, encara que rebutgen l'apel·latiu de racistes, per exemple. Els carrers són el lloc on els grups feixistes s'organitzen i creixen. És fonamental no deixar-los cap espai per actuar públicament i guanyar influència, la qual cosa implica la necessitat d'afrontar-los físicament si cal quan intentin manifestar-se o realitzar actes mobilitzant el màxim de gent possible contra les seves expressions xenòfobes i feixistes. La seva llibertat d'expressió implica la negació de qualsevol altra llibertat, així com l'apologia de les agressions feixistes i la seva posada en pràctica. Per no repetir els errors del passat i evitar l'auge dels moviments feixistes actuals, és necessari identificar bé els feixistes, treure'ls de qualsevol disfressa democràtica que intentin adoptar i no deixar-los cap marge de maniobra. La unitat de totes les forces polítiques que rebutgin el feixisme proporcionarà la capacitat numèrica per frenar-los en tots els àmbits, d'aquí la importància del pacte antifeixista. Una combinació del treball de sensibilització, educació i propaganda antifeixista amb la confrontació allà on intentin realitzar qualsevol acte públic és fonamental per negar la seva llibertat, entrecomillat, d'expressió, és a dir, la seva llibertat de pallissar, agredir, realitzar discursos xenòfobs i creixer. Tots els recursos democràtics són vàlids per parar i fer desaparèixer el feixisme com el que es posa a la moció, el fer efectiu l'acord antifeixista signat l'11 de març de 2021 per les diferents forces polítiques del Parlament de Catalunya. Per la nostra part, per part de l'AMD, també es tindria de signar un acord antifeixista. Segons el que he exposat, crec que també s'hauria d'incidir en la creació de qualsevol mitjà que permetés la consecució de l'objectiu principal, barrar el pas al feixisme. I si això es pot fer, a més, amb una ordenança que no permeti la seva visualització en els equipaments públics o l'ocupació de la via pública, no està de més. És massa important el que ens hi juguem i crec que encara hi som a temps per barrar el pas al feixisme. Per això hi votarem a favor. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Martí. Bernat. Per no trencar l'ordre d'intervencions, nosaltres estem totalment d'acord i no repetiré el que han comentat els meus companys, els nostres companys. Disculpa i abans, benvingut Ramon, que no t'havia dit encara res, que sigui una època plena d'encerts i d'èxits i si necessites alguna cosa aquí ens tens per poder debatre o parlar el que consideris oportú. Bé, torno a la moció. Nosaltres, Ferran, com bé saps, estem d'acord, però volíem fer una esmena in voce, que és cert que sé que l'hauria d'haver fet a l'inici, però per ja no trencar el debat he decidit fer-la al final com a darrer grup que participa al debat, i seria eliminar el tercer acord, que diu que es treballa en una ordenança que no permeti l'ús d'equipaments públics o l'ocupació de la via pública. El compromís nostre hi és, aleshores aquesta és la nostra proposta, que per falta de temps no la vam poder entrar en escrit i forma, aleshores la fem in voce i esperem doncs el teu ok o el que consideris com a grup proposant. Gràcies. Gràcies, Bernat, gràcies a la resta de companyes, companys del ple. A veure, sobre l'esmena in voce aquesta... sobre l'esmena in voce, deixeu-me que us digui que no l'acceptaré, que no l'acceptaré i que m'agradaria... Ja. M'agradaria que en qualsevol cas... dir-vos el perquè al final de la resposta sobretot al senyor García i de les intervencions. En l'últim moment us comentaré el perquè penso que no l'accepto, però en qualsevol cas és el cor de la moció, perquè tots estem d'acord, bueno, gairebé totes i tots estem d'acord en que cal aturar el feixisme, que l'avenç a l'extrema dreta és imparable, que aquí a Valldoreix i a Sant Cugat, per sort, no ho estem vivint de primera mà gairebé, però que la tendència és creixent i que ens trobem en un moment complex en què,
com deia el Jaume Sant Martí, ara seria el moment de començar a prendre mesures al respecte i blindar-nos davant d'aquests posicionaments radicals. Entenc que radicals és una paraula subjectiva, però les línies vermelles en aquest cas no les traço jo, sinó que és un traçat generalitzat que fins i tot vostè, senyor García, acaba de reconèixer en el fet de que a la Cambra Europea vostès van denunciar, van fer una denúncia de contra els feixistes per una agressió que la qual lamento molt, i d'un partit d'extrema dreta, fet per gent d'un partit d'extrema dreta o de tendències d'extrema dreta. Per tant, malgrat tot el que ha dit primer, que m'ha tirat tota la cavalleria per sobre, acaba reconeixent que l'extrema dreta existeix, que és perillosa, que hi ha unes línies vermelles que no s'han de travessar. Per tant, ja torno cap a vostè, no entenc la contradicció de, per una banda, dir que els drets per vostè són una mercaderia, m'ho atribueix a mi, però entenc que és una projecció, com diuen els psicòlegs, no? Vostè pensa una cosa i m'ho atribueix a mi, però vostè ha comentat que és una mercancia aquesta moció, que venem drets. No, nosaltres no venem drets, els defensem, que els totalitarismes existeixen, sí, evidentment que existeixen, però les línies vermelles cada partit les traça, però en aquest cas sobre feixisme coincidim i vostè m'ho acaba de reconèixer al final. Evidentment coincidim, i no parlem expressament del partit en qüestió que tots estem pensant, perquè no tinc cap ganes ni tenim cap ganes la resta de donar-li notorietat a aquest partit d'extrema dreta. I vostè, pensant que nosaltres en un moment donat podem pensar això d'aquesta gent i després podem pensar-ho també de vostès, diu molt poc a favor seu, perquè potser s'estan arreglant massa amb posicionaments ideològics que té aquest partit d'extrema dreta, però més enllà d'això no va de partits polítics, més enllà d'això va de que els espais públics de Vall d'Oreix, i espero, o m'agradaria que de Sant Cugat i de tot el Principat, es quedeixin a poc lliures d'aquesta xacra. Jo sé que ara mateix la Junta Electoral Central, en temps de campanya electoral, passaria per damunt d'aquesta ordenança municipal, per tant no podríem incidir-hi, però sí que sé que si a l'Aplec de la Salut, a la Festa Major de Vall d'Oreix o al Mercadet dels Dissabtes de Vall d'Oreix, un partit, una entitat, una associació que clarament s'ha manifestat d'extrema dreta amb els seus posicionaments, amb declaracions a premsa o com sigui, i amb proves, evidentment, no tingui accés a aquest espai públic. I tan simple com això. Jo entenc que a les persones de govern els hi faci recança passar per aquí perquè pot endegar, igual sí, igual no, un recorregut jurídic complex. Perquè poden comentar que és il·legal. Jo crec que il·legal no seria la paraula. Jo crec que potser aquesta ordenança en un moment donat podria contravenir alguns drets fonamentals o alguns drets civils. Però no ho tinc clar tampoc. Però el primer pas és enfrontar-se amb el problema, i si el problema el tenim davant i sabem que hi ha aquesta possible solució, és posar la primera pedra per fer la primera barrera. Si aquesta barrera cau, tindrem l'experiència de què s'ha de fer després. No val blanquejar el feixisme i equiparar-li al comunisme. Jo entenc que el comunisme de Stalin va ser terrible, i evidentment allò no era comunisme, allò era una dictadura totalitarista que en deien de proletariado. Si vostè vol posar un exemple de comunista i llavors no podrà criticar-lo, o poder sí que el podrà criticar, parli de Iugoslàvia. El general Tito va ser un milicià durant la Guerra Civil a Barcelona, i d'aquí va prendre de la CNT que la millor manera de treballar era el cooperativisme, però respectant certa propietat privada i respectant, malgrat que anàvem a l'església, que això també és una altra història, però respectant sempre la ideologia i la llibertat religiosa, i així fora del temps de guerra, que la guerra tot ho espatlla. Però i així ho va fer a Iugoslàvia. Va ser l'únic polític que va mantenir un país com Iugoslàvia unit, amb serbis, croates, kosovars, montenegrins, que són com els contes de l'Astèrix, que allí es troben en una festa i acaben tots barallats. Doncs exactament, els va mantenir units, cohesionats, i en un país en progrés. Això per mi és el comunisme. I si dic la meva vessant ideològica, se'n va més cap a l'anarcosindicalisme, però és una altra història, això és el que jo pensi. Però no s'hi val barrejar termes, no s'hi val barrejar temes, i entenc que aquest debat és sa que el fem i que aclarim postulats. Entenc la seva vehemència amb el seu postulat,
però no el veig coherent, no el veig coherent. I a partir d'aquí agraeixo a Esquerra Republicana més que es posicionin, agraeixo a PSC que es posiciona a favor, agraeixo que el govern fins i tot valori aquesta moció perquè té altres punts força interessants per tirar endavant, però que no entomi aquests dos punts que tenen a veure molt amb la seva vessant jurídic, em sap greu. Però em sap greu, però puc arribar a entendre, i perquè ho puc arribar a entendre faré una cosa, que és deixar aquesta moció damunt de la taula, perquè en puguem seguir parlant i puguem seguir bullir l'olla. Perquè entenc que aquesta moció es pot parlar repetidament a cada ple, o a cada ple no, però evidentment a més plens, i podem veure com evoluciona jurídicament i quines eines ens dona per poder aplicar aquesta ordenança o aquesta possible ordenança en un futur. Penso que és una eina interessant que per aquesta banda podem treballar. Per tant, si us sembla, la retiro. La deixo sobre la taula, perdó, no la retiro, la deixo sobre la taula i en parlem un altre dia. Sí. Benvingut. Gràcies a tothom. En primer lloc, agrair a tots els grups europeistes que no han impugnat la meva acceptació del càrrec. Estic molt content que ningú l'hagi impugnada. Bé, presentem una moció curteta, però que es queda, la vam presentar, però des de que la vam presentar han succeït molts més altres actes referent a aquest espionatge de l'Estat respecte al moviment independentista. Vam haver de fer una foto perquè tot s'ha de tancar amb terminis i això és el que en aquell moment vam creure. Recentment s'ha conegut que el moviment independentista ha sigut víctima del cas d'espionatge il·legal més massiu de la història. La investigació l'ha destapat al mitjà nord-americà The New Yorker a través d'un informe de Citizen Lab, un laboratori canadenc que estudia els controls d'informació que afecten la seguretat d'internet i que amenacen els drets humans. Aquest informe constata que almenys 65 persones vinculades a l'independentisme han patit infeccions en el programa amb el programa espia conegut com a Pegasus, un programa de vigilància que només pot adquirir els estats. La majoria de les víctimes són membres de les principals organitzacions civils i polítiques de Catalunya, però els atacs s'amplien també als seus entorns, familiars, amics, advocats, periodistes, etc. Fa prop de 2 anys que ja va transcendir l'ús d'aquest programari en el cas de l'aleshores president del Parlament i actual conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, i del president del grup municipal de Barcelona, Ernest Maragall. Aquest espionatge il·legal s'emmarca dins el context de repressió contra el moviment independentista que ja, des d'abans i sobretot des del referèndum d'autodeterminació de Catalunya de l'1 d'octubre del 2017, han perpetrat els poders de l'Estat espanyol, principalment el govern i el poder judicial, amb el tancament de webs, violència policial, detencions arbitràries, presos polítics, exiliats i centenars de perseguits judicialment per haver donat suport al referèndum i al procés independentista. Una repressió que no va parar malgrat les decisions del grup de treball de detencions arbitràries de l'ONU, que va demanar l'alliberament dels presos polítics, o de la resolució del Consell d'Europa demanant la fi de la repressió i retirar euroordres contra els exiliats. Davant aquesta pressió internacional, el govern espanyol va veure's obligat a indultar els presos polítics el juny del 2021, però la repressió ha continuat a Catalunya. A part d'incloure la comissió de varis delictes, aquesta forma d'espionatge vulnera drets fonamentals, bàsics com el dret a la privacitat, a la llibertat d'expressió i de reunió i el dret a la igualtat en la participació política. S'ha espiat a gent per les seves idees. Cal destacar que aquest programari només el pot adquirir els estats i assenyalar que, tal com apunta el mateix informe, l'estat espanyol, no tant, l'estat espanyol, un estat membre de la UE, és darrere d'aquests fets intolerables que constitueixen una violació de drets fonamentals. Com també diu l'informe, tots els objectius tenien un interès evident per al govern espanyol i que l'enviament d'esquers en forma de missatges per poder accedir als dispositius coincideixen amb esdeveniments d'interès. A més, apunten al fet del que el CNI espanyol ha estat client de NSO, l'empresa israeliana. Aquests fets intolerables constitueixen un precedent molt greu per a la democràcia a Europa i per aquest motiu no poden quedar impunes. A més, l'ús d'aquesta eina pot perseguir el moviment català d'autodeterminació. S'ha fet servir més enllà de les fronteres d'Espanya, Bèlgica, Suïssa, Alemanya i França. El passat 19 d'abril es va constituir una comissió d'investigació al Parlament Europeu sobre l'ús de Pegasus i d'altres programaris espia als estats membres de la UE.
on també s'abordarà aquest cas. Això situa l'estat espanyol al costat d'Hongria i Polònia, estat ja sota un gran escrutini per les mancances democràtiques i la violació continuada dels drets fonamentals que exerceixen. Per tots aquests motius, proposem l'adopció dels següents acords. Primer, denunciar un cop més la persecució política i judicial cap al moviment independentista català i especialment l'espionatge polític de l'estat espanyol amb Pegasus contra més de 65 persones per les seves idees. Segon, exigir al govern espanyol que impulsi una investigació exhaustiva, transparent, clarificant els fets i l'assumpció de responsabilitats. Tercer, demanar al Congrés de Diputats la creació d'una comissió d'investigació que permeti determinar les responsabilitats i explicar públicament com és possible que s'hagi pogut produir aquest espionatge il·legal massiu. Quart, traslladar aquests acords als partits polítics i entitats afectades, així com al govern espanyol i als grups parlamentaris en representació al Congrés de Diputats i al Parlament Europeu. Senyor Segura, intervenció, senyora Casta. Gràcies, president. Anem a pams. Has començat fort, Ramon. És veritat, aquesta moció s'ha quedat una mica enrere perquè Pegasus ja s'ha demostrat que no només no el tenen el govern, sinó que hi ha governs que els han deixat empreses, com per exemple Mèxic. Mèxic ja ha reconegut que ho ha fet. Després jo crec que has fet un caldo, has ficat en una olla mitges veritats, mentides i sobretot fantasies i a veure el que surt. Clar que s'ha d'aclarir totes aquestes coses i especialment les il·legals s'han d'aclarir, clar que sí, però també s'han d'aclarir les que van passar el 2018 aquí quan RC i Junts van votar en contra de crear una comissió d'investigació sobre espionatge a periodistes i a polítics per part del govern. Consejos vendo que para mí no tengo. Per mi és una sorpresa que dos partits que ara posen el crit al cel parlant tant de transparència el 2018, la transparència no va ser un valor democràtic. Pegasus, tot això és tan fosc, la relació de les persones que es posen en contacte, ara no recordo el nom, que treballava per aquesta empresa, el Citizen Lab, resulta que és una persona que està investigada pels moviments independentistes i especialment per fets comesos a les autopistes, crec que en un moment crec que va estar a les autopistes. Llavors ja és estrany. Després, en cap moment, amb aquest informe d'aquesta empresa, diu que ha sigut a l'estat espanyol. No ho posa en cap moment, però ja donem per fet que ha sigut a l'estat espanyol. 65 números que l'estat espanyol es veu que ha espiat. 65 números de telèfon. També és veritat que, així com no diu que ha sigut a l'estat espanyol, perquè no ho diu en cap moment, fins i tot li han preguntat a l'empresa aquesta i ha dit que no saben qui ha sigut, perquè a Pegasus és difícil saber qui ha sigut, és fàcil saber si tu tens un telèfon que s'ha intervengut, però és cert que és molt difícil saber qui ha sigut el que t'ha espiat el telèfon. Per l'altra banda, igual que no se sap exactament qui ha sigut el que ha espiat el telèfon, a l'estat espanyol va posar sobre la taula a una comissió d'aquestes que va explicar allò de l'espionatge, que efectivament va espiar a 18 telèfonos, però va posar les ordres judicials, o sigui que va estar legal segons la Constitució. Home, jo crec que un estat s'ha de poder defendre d'alguna manera contra el que va passar el 2017, i no a l'estat en si, sinó als ciutadans que no creiem en la independència, que ens van veure relegats a ciutadans de segona. Jo també apostaria perquè no ha pogut, de la resta de telèfonos, no aquests 18, de la resta fins a 65, no han pogut ser els russos, vull dir, vostès tenen, bueno, especialment els de Junts s'ha demostrat ja, i el senyor Puigdemont, expresident Puigdemont, anem a ser educats, ho ha aclarit que efectivament va tindre contactes amb el govern rus. No poden ser ells, perquè clar, si estaven disposats a posar 10.000 soldats a sobre la taula i 100 morts, doncs és possible que millor els russos no estiguessin gaire convençuts de la honestitat del president Puigdemont i decideix espiar-lo amb ells, a tots els que estaven al seu voltant. Una comissió d'investigació. Jo m'he tragat moltes, les he vist ja un canal de YouTube amb les que les pots veure, i més enllà de que serveixin perquè els polítics de torn pengin amb el Twitter la seva intervenció amb una mala butxaca, jo difícilment crec que serveixin per res més. Això sí, per cobrar, perquè cobren per anar a aquestes comissions. Difícilment crec que serveixin per res més aquestes comissions. A partir d'aquí, per suposat, votaré en contra, perquè considero que si vostès volen molta transparència, que ho entenc, que jo també la vull, hauríem de començar per casa seva o per casa nostra, i aquesta és el Parlament de Catalunya. Gràcies.
Gràcies, senyora Casta. Intervencions, senyor García. Gracias, señor presidente. Antes de nada, quería dar la bienvenida al señor Segura y desearle suerte en su nuevo cargo. También quería decirle que no se preocupe, que no impugnaremos su toma de posesión, pero no piense por ello que no está obligado a cumplir con la Constitución española y con el Estatut de Cataluña. Bien, respecto a su moción, antes de nada tengo que manifestar que desde Ciudadanos estamos y hemos estado en contra del espionaje político. Ustedes, señores de Esquerra, de Junts, CUP, no pueden decir lo mismo. Los partidos independentistas en más de una ocasión han votado en contra en el Parlamento de condenar el espionaje político. Un ejemplo es en el año 2018, cuando el Parlamento rechazó investigar el presunto espionaje de Mossos a políticos y periodistas. Ustedes, con esta moción, ¿está apagado? No, no está vivo, perdón. Ustedes, con esta moción, pretenden pasar por víctimas. A través de la creación de falsas noticias se ha instrumentado lo que se ha dado a llamar un catalán fake. El investigador principal del estudio que ha denunciado las escuchas es un fan de Puigdemont, lo que hace que su credibilidad sea más que dudosa. Según multitud de publicaciones e investigaciones judiciales, existe un CNI catalán sobre que la Fiscalía de la Audiencia Nacional denunció que se había convertido en algo similar a una agencia de seguridad nacional, llevando a cabo actividades irregulares. Un CNI catalán que encomendó a los seccionistas radicales de los CDR asaltar y ocupar el Parlament como respuesta a la sentencia del procés para alterar el orden constitucional. Sin olvidar tampoco la existencia del CSICAT, el Centro de Seguridad de la Información de Cataluña, definido como por los expertos como la cuarta fuerza de inteligencia con más importancia de nuestro país. O por mencionar otro caso, que como publicó el diario El Mundo en octubre del 2019, los CDR detenidos por terrorismo contaron con la ayuda del Centro de Seguridad de la Información de Cataluña, también conocido como CNI catalán, para eludir la vigilancia a la que les sometía la Guardia Civil, prestándoles apoyo logístico y servicios de contraespionaje. Entonces, ¿de qué estamos hablando? ¿De condenar el espionaje político? Porque con esto ya les he dicho que estamos y hemos estado siempre en contra. Pero ¿están ustedes en contra del espionaje realizado por personas independentistas? Esa es la pregunta. Ya sé que no hace falta que me contesten. Lo que les preocupa es solo cuando sufren ese espionaje, no cuando son los responsables. Les preocupa que les puedan robar sus datos, pero ¿sabe cuál ha sido el mayor robo de datos que han sufrido los catalanes? El que se hizo para celebrar el referéndum ilegal del 1 de octubre. Esto sí que supone el mayor espionaje que ha habido en Cataluña y en una democracia europea. De este espionaje no les hemos visto quejarse nunca. ¿Por qué será? Hemos de añadir además que, según apuntan los datos aportados por los responsables del CNI, estas escuchas tenían autorización judicial, por tanto, no son ilegales. Sí que les he de decir que nos parece bien que protagonistas de estas escuchas, como el presidente del Parlamento de Cataluña, Roger Torrent, o como el portavoz de Esquerra en el Ayuntamiento de Barcelona, Andrés Maragall, hayan anunciado que se querellarán por este supuesto espionaje a sus teléfonos móviles. Porque los políticos demócratas no somos jueces y no juzgamos, acatamos las sentencias de los tribunales. Y menos intentamos manipular a los jueces o a la opinión pública con mociones en ayuntamientos. Por eso nuestro voto será en contra. Gracias. Gracias. Gràcies, president. Bé, agrair primer haver acceptat les petites esmenes que vam proposar. Evidentment, votarem més que a favor, sinó que demanem ser proposants i comentar que davant de la situació d'espionatge massiu de l'Estat espanyol contra persones implicades en el procés independentista i que té una afectació a nivell internacional, la CUP vol destacar que l'ús del programari per espiar la societat civil, polítics, advocades i periodistes vinculades al moviment independentisme és una vulneració de drets fonamentals. I el fet que no s'estiguin donant explicacions ho fa encara més opac. Voldríem saber, i tu, Susana, no tens la culpa, però t'ho pregunto a tu perquè ets el PSC. Hi ha ordre judicial? Si n'hi ha, amb quins arguments es justifica l'espionatge massiu de l'oposició política? Això ve del govern Rajoy o és directament ja responsabilitat del govern del PSOE? És un escàndol de dimensió internacional. No només està afectant a les 65 persones que s'ha pogut rastrejar el programa i a les moltes que no s'ha pogut comprovar,
sinó a tothom amb qui mantenien converses. Exemple, posar èmfasi, posem que els partits, redaccions de premsa, despatxos d'advocats, entitats socials, totes aquestes persones que haguessin pogut parlar en qualsevol cas amb aquestes persones enviades també han estat espiades alhora. No és una sorpresa per la CUP, i l'estat espanyol no és un estat de dret. S'ha demostrat que l'espanyol, per nosaltres, no és un estat de dret en si, perquè des de la batalla de València, amb l'aparició dels blavers i la pèrdua i la persecució del catalanisme o valencianisme, en aquest cas, al País Valencià, a l'època de la transició fins ara a l'1 d'octubre, doncs, hi ha hagut aquesta mena de persecució. Les forces de seguretat de l'Estat actuen impunament, especialment el CNI i els serveis d'intel·ligència, i de la mà dels ministres pertinents contra la dissidència política. El govern espanyol encara no ha donat cap explicació al respecte. Costos completament corporativistes i opacs, raó d'estat com a motiu per aixafar els seus demandats i desactivar l'oposició política a qualsevol preu. Perdoneu si és una mica incoherent el que estic dit, perquè he pres notes molt ràpidament al respecte d'això aquesta tarda. I val a dir que els Mossos tampoc en aquest cas són una excepció. Només cal dir que el cas Pandora n'és un clar exemple, o només em remeto a un reportatge a La Directa, 20 anys d'espionatge a l'activisme, on es demostra que es van destruir en un incinerador d'allà al Besòs, que la Comissaria General d'Informació dels Mossos d'Esquadra havia espiat el 98 els sindicats alternatius, l'esquerra independentista, l'anarquisme i els moviments socials. Entenem que sí, que l'acord proposat més rellevant aquí és que cal condemnar de forma explícita l'espionatge polític i mostrar la solidaritat al respecte a totes les persones espiades. En qualsevol cas, endavant amb la moció. Gràcies. Gràcies, senyor Margineda. No hi ha més intervencions, passem al torn de votació. Senyor Bernat Gisbert. Bé, com no podia ser d'una altra manera, des de Junts per Sant Cugat Valldoreix estem totalment a favor d'aquesta moció. La veritat és que, intervenint l'última vegada, no vull repetir gaire les coses, no? Però crec que es pot resumir en una frase molt senzilla, que és una fase més de repressió. Una de les enèsimes que tenim, doncs aquesta és una més, i malauradament haurem de seguir aguantant fins que algun dia o altre siguem independents. Gràcies. Gràcies, senyor Gisbert. Senyor Segura. Bé, jo voldria fer comentaris. Fantasies, no sé què vol dir exactament fantasies, el que deia el Villarejo, després va sortir, no? Perquè les últimes declaracions, les últimes converses del senyor Villarejo amb els representants de l'Ajuntament de Barcelona eren fantasies en aquella època, i ara resulta que no són tantes fantasies. Els russos, l'emèrito i el no emèrito i tots aquests l'han anat a veure, los de l'Ibex l'han anat a veure, per tant descalifiquem tu tot, no? Perquè si l'emèrito se va a veure a los russos i l'actual també, i los de l'Ibex van, pues tots al mateix sac. El Mundo, un gran diari, el que va publicar els papers falsos de Villarejo i del pobre senyor Trias, un gran diari, El Mundo. Res més a dir. Vinga, senyora Casta. Gràcies, president. No, és dir-li al senyor Marginera que no es preocupi, aquesta nit trucaré al Pedro Sánchez i li explicaré el que ha passat aquí, a veure si posa fil a l'agulla. Per favor. La veritat és que sí, són fantasies, perquè li he dit, vull dir, és veritat el que diu vostè, jo estic a favor de la transferència, jo no dic que no s'hagi de fer. El problema és que si vostès la reclamen, s'entén que comencin primer vostès marcant l'exemple, que vol dir torni al Parlament i parli amb els seus i dir anem a fer una investigació, és el que ha dit el senyor Margineda, anem a fer una investigació del que ha passat a Catalunya, que jo penso que és bastant greu. Fantasia, sí, fantasia, perquè jo crec que, bueno, jo pensava que això ja era una etapa passada, però entenc que torni a sortir de quan en quan, especialment amb això, i jo he sentit també els àudios del Villarejo, són espantosos. Pensar que podem viure en un país que succeeixin coses com aquestes, a mi em posa la pell de gallina, igual que em posa la pell de gallina el feixisme, igual que em posa la pell de gallina el fet que de persones que com el José Miguel no puguin veure el perill que és el feixisme avui en dia.
Sí, tot això em molesta, tot això em desagrada, tot això no em deixa dormir i és veritat, em resulta molt dur el fet de tindre que defendre una cosa aquí que crec que s'hauria d'investigar, però comencem per casa nostra. És allò que dèiem de entrarem i obrirem les finestres. Doncs vinga, anem a entrar i obrir les finestres, però comencem nosaltres. És l'únic que demano. Gràcies. Gràcies, senyora Casta. Senyor Masineda. Per al·lusions, molt breu, senyora Casta. Senyor Pedro Sánchez és el màxim representant del seu partit. És vostè que li ha de dir. I de pas també li pot dir el de vingut de baixador. Vale, molt bé. Bé, doncs passem al torn de votacions. Vots a favor. Vots en contra. Doncs s'aprova per 6 vots a favor i 2 vots en contra. Proper punt, senyor Bernat Gisbert. Bé, simplement es tracta de la proposta d'aprovació de les festes locals de l'any 2023, aprovar que es declari en aquest àmbit territorial com a festes locals el 3 de març Sant Medí, 16 de setembre Sant Cebrià, segon, notificar el present acord a l'Ajuntament de Sant Cugat per tal que ho comuniqui el Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat, Departament de Recursos Humans de l'EME de Valldoreix, a les escoles, associacions i entitats de Valldoreix. Tercer, fer la publicitat de la present resolució al web de l'EME de Valldoreix. Gràcies. Gràcies, senyor Gisbert. Passem al torn de votació. Vots a favor. Gràcies, aprova per unanimitat. Proper punt, senyora Herrada. Gràcies, president. Punt número 4, proposta d'aprovació, si s'escau, de la pròrroga del contracte de l'Escola de Música del Valldoreix. Bueno, com sabeu, el juny del 2010 es va signar el contracte de gestió del servei públic de l'Escola de Música de Valldoreix amb l'empresa Quatersalt per termini de 8 anys. Es podien fer diverses pròrrogues, una o diverses pròrrogues fins a un màxim de 8. El 22 de març del 2018 es va fer una pròrroga fins al 2022, que ara acaba. Això vol dir que nosaltres podríem fer, o podríem portar a aprovació una pròrroga per 4 anys més, que seria fins al 2026, considerant que ens agafen unes eleccions al mig i que el 2024 pot haver canviat el govern, doncs proposem fer una pròrroga de 2 anys i el 2024 doncs a l'equip que governi o per consens, com sempre, doncs ja s'arribarà a una pròrroga o a un nou concurs. Per tot això, a la Junta de Veïns, l'adopció del següent acord. Primer, prorrogar la gestió del servei públic de l'Escola de Música de Valldoreix amb l'empresa Quatersat SL pel termini de 2 anys. Pròrroga que finalitzarà a l'acabar el curs 2023-2024. Aquí hi ha un error, hi ha un 3024, no sé si vosaltres ho teniu, però és 2024. I segon, comunicar el present acord a l'empresa Quatersat SL. Gràcies. Gràcies, senyora Rada. Intervenció, senyora Casta. Gràcies, senyor president. Jo, a la Junta de Portaveus, em vaig equivocar. Recordo que vaig preguntar i va ser el Ramon que em va treure del meu error, perquè me'l vaig tornar a llegir i vaig al·lucinar amb el fet que es pogués fer un contracte. Suposo que eren temps diferents i això es podia ser així, que es pogués fer un contracte de 8 anys més 8 anys de proves, mai superant els 8 anys. És cert que han passat els 8 anys, el 2000, com diuen vostès, el 2010 es va fer, el 2018 es fa una pròrroga i ara es torna a fer una altra pròrroga. Jo em pregunto, sapiguent com han canviat les coses, sapiguent el rum-rum que hi ha a Valldoreix amb el de l'Escola de Música, sapiguent totes aquestes coses que són actuals, sapiguent també que això és legal, però una cosa és que sigui legal i es pugui fer i l'altra cosa és que sigui ètic fer-ho, no han pensat vostès en treballar aquests anys que porten, perquè ja porten, l'any que ve seran 12 anys aquí, en fer un nou conveni i fer un nou concurs? Pregunto, perquè és que ens hem trobat durant tota aquesta legislatura que sempre esperen fins al final, fins que ja no queda oxigen, fins que ens estem ofegant, llavors pumba, i abans fan el nou concurs. Tots els convenis que han signat vostès fan pròrrogues, tots, no hi ha ni un
que quan vens el, que tinguin preparat un concurs per quan vens la, el conveni. En qualsevol, vull dir, des de, amb tots, pràcticament en tots, aquest és un mes. Llavors jo em pregunto si durant tots aquests anys que han estat vostès governant, els últims, aquests últims tres especialment, no els ha ocorregut, amb les coses, tal com han canviat les coses, al fer un nou concurs perquè per i fer-lo públic i que aquesta empresa o qualsevol altra pogués accedir. Primer, és aquesta. Jo votaré a favor perquè igual que ens van col·locar ja ara fa un any una modificació pressupostària per donar-li 30.000 euros a l'empresa aquesta perquè si no donava la sensació que feien fallida perquè era per lo del Covid, encara que jo no la vaig entendre gaire bé, perquè en principi el director ens va dir que li havia anat molt bé amb la pandèmia, li havia anat molt bé, no havia tingut baixes amb les seves matriculacions, al revés, l'havia anat bé. No vaig entendre perquè li tenien que prestar 30.000 euros, però igualment vaig votar perquè abans que una empresa com aquesta pues, faci fallida, pues, se li fa una ajuda. No acabo d'entendre molt quina és la seva política, la seva, del govern, per tota la gestió de l'escola de música. I això ja és la gota que feia vessar el vas. Vull dir, no entenc per què tenim que esperar sempre al final, especialment amb això que és un conveni, que és un concurs que s'hauria d'haver fet ja fa temps, que tenen encara temps de fer-ho, però en canvi s'han dormit i no estan fent absolutament, no han fet res, no han preparat. Bueno, tornen a demanar un altre cop una pròrroga i és amb el que jo no estic d'acord, encara que és veritat que votaré abstenció perquè entenc que... Bueno, votaré abstenció, no, és igual, votaré abstenció. Gràcies, senyor president. Nuestro voto será a favor. Valoramos el gesto que se ha hecho de, en lugar de forzar la prórroga a 4 años, a dejarlo en un margen de 2 años, ¿vale? De forma que no quede hipotecado al próximo mandato este compromiso. Muchas gracias. Gracias. Gracias, presidente. Bé, aquí hi ha dues vessants a tenir en compte, el vessant legal, jurídic, evidentment és correcte, entenem que no hi ha res a dir, i després hi ha el vessant de gestió. La vessant de gestió va associat no com s'ha gestionat el tema contractual, sinó com s'ha gestionat tot plegat el tema de l'escola de música, com s'ha gestionat i els conflictes que hi ha hagut amb temes de pressupost, de caires de referents a personal, després amb l'ampliació possible de l'escola de música. Tot plegat és un plantejament que genera dubtes al respecte, però que a mi no em condicionarà a l'hora d'abstenir-me i permetre que això tiri endavant. Però ara bé, entenc que també és un exercici de responsabilitat que es tanqui el cicle, que s'acabi aquesta última pròrroga i el govern que vingui tingui les mans lliures per planificar a partir del primer any de mandat i entomar, quan finalitzi aquesta concessió, què vol fer. Personalment, jo podria dir que m'agradaria que es municipalitzés aquest servei, seria l'ideal, però en qualsevol cas el proper mandat hauria de decidir i entenc que tant vostès com l'oposició hauríem de tenir aquest acord clar com a acord programàtic, no el que jo proposo, evidentment, que serà el nostre, però com per no despistar la ciutadania i dir clarament què es vol fer amb l'escola de música. I l'oportunitat de fer-ho i de deixar-ho clar és prorrogar-ho ara i arribats al moment decidim amb tot el futur per endavant què es pot fer allà. Gràcies. Gràcies, senyor Marginera. Senyor Segura. A la Junta de Portaveus, a veure, comencem. Aquesta pròrroga es sustenta amb un informe tècnic d'educació. A l'informe tècnic es parla de que s'ha tut el servei regint-se pel plec de clàusules tècniques administratives i els contractes. D'acord? Nosaltres vam manifestar a la Junta de Portaveus de que el compliment de teníem dubtes en quant al compliment de certs aspectes del plec de clàusules i respecte al contracte, amb els dos aspectes. Un era en quant a la presentació de comptes anuals i obligacions fiscals i laborals de la concessionària i en quant al contracte a l'aplicació d'un cànon del 10% que per contracte està obligada a la concessionària. Se'ns va dir de que el govern ho miraria.
hores d'ara no hem rebut cap resposta d'aquesta petició de fa una setmana. En tant que això no se'ns expliqui, no se'ns informi, no se'ns doni la documentació que justifiqui aquests punts, nosaltres ens hem d'abstenir per aquest motiu. Per altra banda, valorem lo dels dos anys, és raonable, però entenem que l'informe que ha presentat el tècnic, fins que no creiem, fins que no veiem la part administrativa complementària, pot ser que no sigui del tot cert. Pot ser que no sigui del tot cert. Gràcies, senyora Segura. Senyora Rada. Gràcies. Sí, sé que ho vau preguntar a la Junta de Portaveus, perdoneu, no us ho he dit abans. L'informe, jo he parlat avui mateix també amb el tècnic, i la solvència financera, que això ho havia preguntat la senyora Casta, no hi ha ni beneficis ni pèrdues, sí que és cert que estan comptabilitzades les nostres ajudes i subvencions, sobretot per el fet de la pandèmia. A nosaltres ens presenten el balanç i el llibre d'inventari, les sumes i els saldos i el dipòsit de comptes dels últims anys, des del 2016, que també ho va demanar el senyor Sant Martí. Jo, en tot cas, demà li diré al tècnic que us doni accés a l'expedient. L'expedient és el 56/2021 i demà podreu consultar tots els papers i tots els documents que estan allà. Nosaltres pensem que èticament hem fet el correcte i evidentment complim la legalitat i entenc que vostè pensi que potser no és que no hagin pensat en fer un altre plec de clàusules, és que estem complint la legalitat perquè es podia ampliar. Nosaltres estem molt contents amb aquesta empresa i amb aquesta concessionària. Crec que hem de separar el conflicte que hi hagi entre l'edifici de l'Escola de Música o Equipaments, no té res a veure amb la continuïtat de Quatersats, en aquest cas perquè estan donant el servei i sempre han complert amb el servei i amb les expectatives que donen a la ciutadania. I crec que us vaig explicar que precisament lo de l'edifici de l'Escola de Música estava al Tribunal de Contractació perquè hi havien hagut al·legacions. També ha hagut la pandèmia, que no la vull fer servir d'excusa, però realment han estat dos anys bastant parats, que no s'ha pogut treballar com s'hagués volgut i tampoc tenim encara una resolució del nou edifici per del Tribunal de Contractació. Ens hagués agradat molt fer-ho paral·lelament, però bueno, crec que el que estem fent és el correcte, que és renovar per dos anys i el 2024 el govern que mani doncs que decideixi el que ha de fer. No sé si té contestat a la pregunta. Gràcies, senyora Rada. Doncs passem al torn de votacions. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 4 vots a favor. Estic tornant a la votació, no? Us tornem a votar. Vots a favor? No calen? Sí, calen o no calen, senyor secretari? Són abstencions. Amb l'abstenció no. Bé, doncs queda aprovada per 4 vots a favor i 4 abstencions. En principi, algú a dir d'això, alguna intervenció, senyor Sant Martí? Gràcies, senyor president. Només sobre un decret, que segur que sabrà de què va. És el decret 349/22, expedient número 423 del 2022, que sobre una sèrie d'actuacions realitzades en el Club Esportiu Valldoreix i que la inspecció per part dels tècnics de l'MD Valldoreix van detectar tota una sèrie d'irregularitats, com l'abocament de terres en un dels extrems de l'aparcament, que està prohibit totalment, no es poden fer abocaments en la qualificació urbanística del lloc dels fets,
Després també s'està realitzant la configuració de dues pistes de pàdel, també s'han col·locat peces de formigó prefabricades al peu del talús del vial d'accés, o sigui, tota una sèrie d'obres que o no estan permeses o no estan legalitzades. Sap de què va el tema? Simplement no. Voldria saber si això s'ha rectificat i la cosa s'ha reorientat correctament. Digui'm el número, torni'm a dir el número, sisplau. El número és el decret 349/22 de 3 de maig, expedient número 423/2022. Val, gràcies. Doncs ja l'informo. Alguna intervenció més? Sí. Sí, Marginera. President, precisament aquests decrets, de fet, ja un d'ells apareixia en el ple passat i jo vaig preguntar respecte d'ell i em van dir que m'informarien en aquest ple. Suposo que m'hauria d'esperar un altre ple, no? Sí, és el mateix, sí. Sobre el complex, no? Quin decret és el que vostè reclama? Mirant el meu ple, amb l'ordre del dia de l'acte de l'altre ple. Ara li comentaré després. Jo parlava concretament del club esportiu, va dir ells. Bé, alguna intervenció més, no? Passem al proper punt, número 6. Restrescentats dels decrets de contratació des del dia 8 d'abril fins al dia 4 de maig del 2022, amb dos inclosos. Bueno, el decret 2022-320 del 19 d'abril d'adjudicació a l'empresa Expúblico Servicios per a l'administració S.A. amb CIF A 50-87-88-42 el contracte de servei de plataforma electrònica que faciliti l'acompliment de les obligacions derivades de la llei 39/2015 de 1 d'octubre la medida de Valldoreix per un import de 11.068,44 euros més IVA per any amb una durada de 2 anys amb subjecció al plec de clàusules administratives i tècniques i a l'oferta presentada d'acord amb la llei 9/2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic. Alguna pregunta? Doncs no, doncs passem al proper punt. Senyora Susana Roda. Gràcies. Restar assabentats de l'execució del primer trimestre del pressupost de l'any 2022, expedient 1708/2021. Bé, estem executant l'execució del primer trimestre, estem al 62% d'ingressos i al 60% de les despeses. Només destacaria que les plusvalies, com que hi havia una sentència d'una llei que no deixava encara que cobréssim les plusvalies, doncs no s'havien estat cobrant i la liquidació de les plusvalies ha estat una mica parada. Ara a l'abril s'ha tornat a activar, ja entra dintre el motor de la liquidació, però hem de ser prudents perquè ara estem en un 1,56% quan altres anys estàvem ja al 25% de cobrament. Això que és, crec que és el més important. I res, anirem fent el seguiment del compte d'ingrés i complim tot el que marca la normativa. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies, senyora Rada. Proper punt número 8, vostè mateixa. Gràcies. El punt número 8 és restar assabentats de l'informe sobre compliments de pagament del primer trimestre de l'any 2022 i el període mitjà de pagament. La llei estableix que els tresorers i el seu defecte els interventors de les corporacions locals elaboren trimestralment un informe sobre el compliment dels terminis previstos per aquesta llei del pagament de les obligacions de cada entitat. Hi ha l'informe de la tresorera, s'informa favorablement dels compliments dels terminis previstos en la llei per evitar la morositat i m'agradaria aprofitar per felicitar el personal tècnic i personal administratiu de serveis de comptabilitat perquè continuem pagant a 8,58 dies i crec que és una data per felicitar-nos. Gràcies. Gràcies, senyora Rada. Doncs, senyor Segura. Bé,
Realment, com que sóc de l'ofici, el dels 8 dies és fantàstic, però a vegades, quan és tan just, s'ha de garantir de que es faci bé la feina, perquè són molt pocs dies per revisar les factures. És a dir, és un èxit, d'acord, però cal garantir la qualitat. Sí, senyor Segura. Bé, doncs passem a acció de govern. Gràcies. Bé, informar-vos que durant el mes de maig, juny i setembre la biblioteca romandrà oberta fins les... Bueno, ja l'horari està penjat, però fins les 12 de la nit per aprofitar els estudis. El juny tindrem els concerts del Montmain, com cada any, estem molt, molt contents de poder tenir aquesta programació. Dir-vos que el dia 27 tenim la nit de l'art al Casal d'Avis, en col·laboració amb diverses entitats del poble. El castell de Canals continua endavant, ja us ho vaig explicar a l'altre ple, i bueno, és anar fent i tenim cap endavant. Ja hem començat la neteja de les franges per la prevenció d'incendis. Avui he anat al parc de Collserola i hem fet una assemblea, potser ja en breu ja formarem part en ple de Pelebret, amb veu i vot, només falta un que es porti a la Generalitat de Catalunya, esperem que això quedi solventat aviat. I després també dir-vos que des de mobilitat hi haurà una obra important que fa temps que l'hem comentada. Recordeu que el pont del carrer Canari estàvem esperant uns pilars i que havia acabat una mica, no la vam obrir, vam quedar parats perquè havien d'arribar aquestes pilars que anaven al carrer Canari, i per no deixar l'obra oberta i mig enfangada, doncs això començarà dilluns. O sigui que en breu serà una realitat el pont del carrer Canari que connectarà l'altra part de la Riera amb aquesta part de Valldoreix. I bé, li passo la paraula als meus companys. Gràcies, president. Bé, tenim novetats pel que fa a joventut. Demà tancarem tot el que és la redacció del final del Pla Jove, amb la idea demà de polir els darrers detalls, i el proper ple la idea ja és aprovar-lo al ple del mes de juny. Suposo que ja vau rebre tots l'info Valldoreix d'aquest trimestre que vam estar editant aquest darrer mes. Aviat tindrem la proposta del cos del que serà la nova web, fent-la molt més intuïtiva, fent-la molt més dinàmica, amb insercions més cridaneres, i oposició, ja com us vaig dir, doncs, quan tinguem la proposta us ho faré arribar perquè ens trobem, per també doncs, donar, bueno, saber la vostra opinió, i així doncs, tenir més punts de vista, que crec que pot ser molt, molt enriquidor. I després doncs, la Susana Rada no ho ha comentat, però ho comento jo també, perquè també ho estem treballant amb educació, que estem començant ja el tema dels casals d'estiu, Susana, que bueno, en principi sembla que aquest any tot anirà més sobre rodes. Ja hi ha una normativa de la Generalitat ben clara al respecte, i nosaltres doncs, com sempre doncs, intentarem donar un cop de mà tant al Ferran i Clua com al complex, per tal doncs, que puguin cadascú fer els seus casals, uns amb activitats més esportives i l'altre doncs, amb activitats més culturals. Crec que no ens podem queixar de l'oferta que tenim aquí de casals d'estiu. Això des de les àrees ho estem vehiculant, des de les àrees d'esports i la senyora Rada des d'educació. I això és tot, gràcies. Bernat, des de presidència, doncs, hem estat reunits també amb l'equip de redactor de Baixador, com hem explicat abans, també he tingut una reunió amb la Diputació per a l'estudi organitzatiu de l'MD, presentació de la 16a edició del World Tennis Tour Vila de Valldoreix, bé, i reunions doncs, de coordinació pròpies, territori, obres i serveis i de més. També comentar que pel proper ple ja tindrem doncs, la vocal que substitueix a l'Helena de Ollada, i que
bueno, esperem doncs, que pugui assumir la feina que feia l'Helena i doncs, entre tots intentarem ajudar perquè així sigui. Bé, doncs això és tot en principi. Ah, sí. Bueno, el dia 2 de juny... A les 7. Sí, el dia 2 de juny a les 7 farem un petit homenatge doncs, a l'Helena doncs, per agrair el que ha fet per nosaltres i ha fet per Valldoreix i ja està, bueno, serà un acte doncs, que ja estareu doncs, convocats. Res més, a part d'això, ara suposo que preguntes del ple, no? Per part del... Sí? Sí. Doncs, si una gasta. Gràcies, president. El ple passat ens va dir que ens informarien de l'estat de les negociacions per complir amb la sentència del complex, perquè just el divendres estava previst una reunió amb els advocats. Li agraeixo que ens hagi convocat, perquè ja ens ha enviat la convocatòria. Li agraeixo que... Sí, exacte, li agraeixo que ens hagi convocat. Després l'altre, això era un agraïment, era una pregunta, però com ens ha arribat, doncs és un agraïment. L'altre, des de respecte al quiosc de les flors, sempre que hem parlat del quiosc de les flors se'ns ha dit una dels arguments que ens feien vostès per treure el quiosc de les flors de la rotonda era que a la rotonda no podia haver res, no hi podien haver construccions ni que fossin d'aquestes que es poden treure ni amb, o sigui, cap construcció. Jo això ho he estat preguntant per tot arreu i això, bueno, a mi m'han dit que no és cert, no hi poden haver construccions com veiem a moltes rotondes, ¿vale? Aquesta era una primera. I la segona és que l'Anna, la senyora del quiosc de les flors, està pagant actualment, mensualment està pagant un lloguer, suposo que és per l'ocupació de bona part del territori. El que vull saber és primer com amb quin concepte està pagant i després com es comptabilitza, perquè clar, des del 2019 vostès no se'ls ha corregut fer res, cap compromís de l'AMD amb l'Anna ni que protegís a les dues parts, tant a vostès com a l'Anna. Llavors m'agradaria saber o sigui, aquesta senyora ha continuat pagant puntualment i en canvi té sobre seu el fet que la poden expulsar en qualsevol moment i no està protegida legalment de cap manera. I llavors són dues preguntes. Una, com s'està gestionant això, aquests pagaments que està fent l'Anna? I després el fet que vostès han dit que no ha d'haver quioscos a les rotondes i això trobo que bueno, hauríem de tirar a terra els quioscos de vamos, mitja Barcelona, Sant Cugat, etc., perquè a la rotonda sí n'hi ha quioscos. I a més, jo entenc que el quiosco no està a la rotonda pròpiament dit, sinó que està amb el jardinet aquell que està a fora, que era la part aquella d'Endesa que es va comprar des de la MD. Llavors jo entenc que la solució podria ser obrir per l'altra banda, per la banda del pàrquing, i si l'incivisme d'alguns que venen a comprar flors és aparcar a la plaça, doncs llavors posin multa o facin, solucionin d'alguna manera. Però crec que el quiosc que avui en dia allà no fa cap nosa. I l'altra pregunta... com anem amb les taxes d'ocupació de l'espai públic? Des d'aquí, a causa de la pandèmia, es van totes les taxes d'ocupació dels restaurants i la restauració d'aquí a Valldoreix es van deixar una mica amb stand-by i es van ampliar el fet que poguessin posar fora de les... poguessin posar les terrasses, poguessin ampliar les terrasses. El que m'agradaria saber ara és com està això, perquè jo volia fer la pregunta fa el mes passat, però no la vaig voler fer per les circumstàncies, llavors saber com està aquesta situació, si les taxes han tornat a l'abans de la pandèmia, si s'han reduït l'espai que estan ocupant perquè l'estaven ocupant gratuïtament, o si per l'altra banda continuaran ocupant i les taxes pujaran perquè ara hi haurà més ocupació de taules de molts dels restaurants aquí i cafeteries i bars i tot d'aquí a Valldoreix. Gràcies. Bueno,
això que vostè m'ha dit i li comunicaré, li faré un mail dient-li doncs, el quiost de les flors, del cobrament i de la situació, vull dir, el fet de que s'hagi dit que no es podia estar a la plaça és perquè bueno, el mateix el tècnic va dir que no podia estar a la plaça, però de moment nosaltres no hem gestionat res a l'espera de que estigui el projecte de l'aparcament i tal, llavors veurem què fem. I és així com vam quedar amb ells, amb els del quiosc. Sí, Susana, el tema que comentaves de l'ocupació de via pública, tema de terrasses, ara mateix, com saps, estem en un impàs i oficiosament jo estic portant comerç i amb el Josep i la Sona ens hem repartit, aleshores sincerament no ho sé exactament com està, li pregunto a la tècnica de comerç, li envio un mail posant en còpia i segur que ens dirà exactament. Jo crec, no sé si Susana o Josep, que em sembla que torna a estar com havia estat abans, crec que sí, però de totes maneres t'ho diré. Vale. Gracias, señor presidente. La pregunta es sobre el tema de los agentes cívicos. Este pasado mes de enero se aprobaron definitivamente los presupuestos para este ejercicio 2022. Entre las partidas que incluían, tenemos una que contempla la incorporación de dos agentes cívicos, que se sumarían al que ya tenemos ahora en plantilla. Desde Ciudadanos creemos, y así lo manifestamos durante la discusión de los presupuestos, que el papel que podrían realizar estos agentes cívicos, dotados lógicamente de los recursos adecuados, serían de gran beneficio y servicio para la comunidad. Por ello, la pregunta es si nos puede informar sobre la situación actual de este proyecto y de la calendarización prevista para la incorporación este 2022 de estos agentes cívicos. Gracias. Vale, no sabemos aún a ver cuándo van a entrar. Se habían presentado. No, bueno, pues nos ha hecho convocatoria y estamos esperando a ver aún cuándo lo hacemos y cómo lo hacemos. Perdó, no voldria que penséssiu que és que ho hem deixat lo dels agents cívics, però com sabeu a l'administració ara s'estan convocant moltes places per tota la llei de la sostenibilitat, estabilització i tot això, i estem fent molts concursos, moltes bases. Abans d'ahir es va fer l'examen d'administrativa, el dia 24 es fa el d'ATAC, també tenim pendent l'arquitecte tècnic, que com sabeu va marxar amb un altre ajuntament, i estem a vegades doncs, mirant les urgències del que és imprescindible i a poc anirem fent, però la intenció és fer-ho tot. Gràcies, president. Bé, és un prec. Com sabeu, per la meva activitat professional doncs estic molt, volto molt i estic en contacte amb molta gent, conec a molta gent jove que és usuària del transport públic i els he vist, els he dut durant molts anys, han compartit espais i comparteixen alguns espais amb els meus fills, la meva filla i el meu fill. I per això he detectat recentment un fet que he comentat abans a l'audiència pública que trobo molt preocupant, que va més enllà, que va dintre la dinàmica de preocupació per la seguretat. Estic detectant que des de fa un temps, uns mesos, al redor de l'Arnau Cadell, on hi van molts alumnes que conec des de ben petits, doncs hi han dos camells que jo tinc localitzats i que estan venent com a mínim haixix marihuana. No em parlen obertament de mi, però he vist qui són, he vist el perfil de les persones que venen i són gent menor d'edat. I entenc que és una preocupació que cal entomar a la Comissió de Seguretat, i que sense proves fer ascens i per la privacitat dels menors tampoc puc involucrar-los en una denúncia.
amb una denúncia de la policia, perquè ho he pensat, ho he parlat amb un policia local respecte a això, però clar, són menors i no puc dir els noms de les persones. Els policies locals m'han comentat que saben qui pot ser aquesta persona, que aquestes tres persones que he vist, i evidentment pues, és un tema que hauríem de prendre cartes i reclamar actuacions al respecte. Evidentment, jo ara podria fer el discurs amb el que crec que el consum de haxís i marihuana hauria d'estar regulat per evitar el tràfic de marihuana, però no entraré ara mateix en això perquè m'ho estic entomant ara mateix com un problema molt local i que la solució ara mateix passa per un major control d'aquesta situació. Moltes gràcies. Prenem nota i ho comunicaré doncs, a la policia local. Bé, jo voldria tenir una pregunta preparada que s'ha debatut a l'audiència pública, però entenc que la tinc que repetir aquí. En primer lloc, bueno, volia fer un comentari que aquí s'ha comentat, algú ha parlat pejorativament del tripartit de Sant Cugat. Jo diria que parlin del govern de l'Ajuntament de Sant Cugat, que quan es digui el govern, perquè si no també podríem parlar del bipartit de Valldoreix, perquè al final els pressupostos i tot es tira endavant, no? Llavors hauríem de parlar de... No parleu del tripartit de Sant Cugat, parleu del govern del municipi de Sant Cugat. Jo la pregunta que volia fer era sobre l'Avinguda Baixador. Vist l'actual intercanvi de retrets entre les administracions sobre la responsabilitat de liderar el projecte d'urbanització de l'Avinguda Baixador i les molèsties que aquest retard genera al veïnat, voldríem saber el parer del president en quant a: l'actual govern considera que és l'AMD la que té les competències per executar el projecte i l'ha de liderar? Primera pregunta. En quin estat es troba el projecte? I quina previsió té l'AMD per començar a finalitzar el projecte, encara que sigui estimativament? Aquesta és la primera pregunta. I la segona fa referència a l'Info Valldoreix. El grup de Junts parla que també s'ha contractat el Pla Especial de Centralitat. Textualment, tinc aquí davant, diu, també hem contractat el Pla Especial de Centralitat. Llavors, m'agradaria saber això com encaixa, perquè em sembla que tot el pla d'equipaments encara està en audiència pública i el plàning que jo tinc, això del pla de centralitat encarregat per l'Ajuntament, no tocaria ara, no tocaria. O sigui, això en principi està més embastat, no? Llavors m'agradaria saber a veure com caça aquest encàrrec i saber què s'ha encarregat, o sigui, què s'ha contractat pel pla especial de centralitat, a qui s'ha encarregat, quan ha costat i com encaixa amb el plàning del pla d'equipaments aprovat, etc., que tenim, bueno, el pla d'equipaments, no? Com encaixa aquesta manifestació a l'Info Valldoreix i el pla d'equipaments? Gràcies. Segura? Doncs li contesto en quant a l'actual... Bueno, en quant a comentar vostè el tema de Sant Cugat Valldoreix, els retrets i tal, bueno, diria que forma part del joc habitual polític, no? Aquí està la posició protesta del que està el govern i està el govern protesta del que està la posició, però això no vol dir que no hi hagi doncs, un respecte al darrere o un respecte doncs, per descomptat a les persones, no? Bueno, està bé com a observació doncs, per intentar millorar-ho, no? Després, amb el que pregunta de l'Avinguda Baixador, en quin estat està, bueno, doncs està en un estat que ara la enginyeria que va fer el projecte està, diguem, readaptant aquest projecte a les peticions dels veïns. Els veïns van fer 10 peticions per intentar abaratir el cost de l'obra i llavors Back Engineering, és l'empresa que va fer el projecte, doncs està mirant d'aquestes peticions dels veïns, a veure com inquirir-les en el projecte i mirar doncs, a veure en quan es pot, diguem, abaratir, depèn de les partides i de tot una mica. Doncs, de fet, quan això arribi, doncs, arribi aquest projecte modificat, bueno, doncs el farem, evidentment, l'explicarem al consistori i després doncs, també, evidentment, als veïns i mirarem a veure
ja diem tancar-lo, no, d'una vegada. Després lo de l'info m'ha dit o n'hi ha alguna cosa més? El pas especial que s'està dient també ja s'està modificant, doncs, perquè hi ha hagut, des que es va fer l'any 16, em sembla, hi ha hagut canvis, està parat durant un temps per problemes que hi havia, amb permisos de la Generalitat, i després ara s'ha fet un, ja s'ha fet com una, diguem, una actualització d'aquell projecte per adaptar una miqueta a diferents variacions que havien hagut i tal. El què? El projecte de tot el tema del pla d'equipaments està, diguem, a debat de la ciutadania, encara no està tancat. I s'encarrega un pla de centralitat sense haver tancat les necessitats dels veïns o les indicacions. Gràcies, senyor president. No voldria fer-me pesat, senyor Puig, per quart ple consecutiu. No em serveix un correu electrònic que diu aquests dos expedients que vostè fa menció estan al gestiona, espavilis. Ja sé que estan al gestiona. Jo el que vull és que em contesti les preguntes que li vaig fer sobre aquests dos expedients i en concret sobre un en especial, que és el decret 424 del 18, expedient 395 del 18. És una llicència municipal per construcció d'un habitatge familiar aïllat i piscina a l'Avinguda Baixador. No diré el número, lògicament, per un tema de protecció de dades. Se li dona la llicència, en el que es fixa es concedeix la llicència, es fixa el termini de les obres, s'aproven les liquidacions i també s'aprova un aval d'urbanització. A aquesta persona se li diu que ha de garantir l'estat correcte de la urbanització de l'espai públic. D'alguna manera se li està dient vostè ha de fer tota una sèrie d'obres en l'espai públic i que vagin pel seu compte. I es procedeix a l'atorgament de la llicència, a més amb aquest aval d'urbanització, caldrà executar prèviament les obres d'urbanització corresponents als serveis i a la pavimentació de la vorera, d'acord amb els requeriments del projecte bàsic i les prescripcions dels serveis tècnics de l'EMD. A veure, si a l'Avinguda Baixador no es poden otorgar llicències i si s'otorguen o alguna d'elles s'ha otorgat amb aquestes condicions, doncs que se li donin també llicències a les altres persones que demanen llicència de construcció baix els requisits o condicionants de l'execució d'obres d'urbanització que li afectin en quant a la seva vivenda que vulgui construir, no? Entre l'aval i l'obligació d'executar obres urbanístiques externes a la vivenda, entenc que són elements que se li permeten expressament i fan una excepció a la norma general, que és de denegar les llicències d'obres a la majoria de la gent que hem demanat, no? Per què hi ha aquesta diferència de tracte? Perquè les condicions de la finca de l'habitatge són diferents. Pensem, crec recordar, que això que se li preguntava si se li havia contestat, perquè resulta que aquestes finques tenen accés també per un altre carrer i per aquest motiu es podia donar el permís. Aquesta en concret no dona un altre carrer. Només té façana a l'Avinguda Baixador. O sigui que aquest motiu, que pot ser que en altres llicències tingui vostè raó, que sigui cantoner i doni a altres carrers que tinguin la connexió dels serveis directament per l'altre carrer, si li doni la llicència d'obres de construcció. Però no pas aquest que li estic mencionant, que és concretament el decret 424 del 18, expedient 395 del 18. Quant? 395? 395. Ah, 395. Sí, del 18. Aquí no hi ha aquesta excepció de casa cantonera, hi ha, entenc jo, una situació, no ho sé, com li voldríem dir, no? Que aquí se li concedeix una llicència i a l'altra gent no, perquè no a tots se'ls concedeix la llicència si estan en la mateixa circumstància que aquesta vivenda. No li puc contestar perquè és una qüestió tècnica, li preguntaré al tècnic i li diré... A mi m'agradaria que contestés sobre els motius, No, no, ja, però evidentment jo els motius no els desconec. Clar, però no... Al tècnic i preguntar-li que per què no li ha donat llicència. Però no un correu electrònic que diu aquests expedients estan a gestionar.
ja ho sé que estan al gestiona, ja els he mirat. Ara jo vull saber per què en aquesta llicència, si li otorga aquesta llicència a la construcció d'aquesta vivenda i no a d'altres. Vull saber els motius, simplement. Quan hi ha una sol·licitud d'un aval d'urbanització de 9.000 i pico d'euros i quan hi ha totes unes exigències d'obres d'urbanització corresponent a serveis, als serveis, obres d'urbanització corresponent als serveis de desaigua, aigua, llum, gas i de pavimentació de la vorera. I una segona pregunta, l'última. En quant a l'informe econòmic del complex esportiu, que per cert, quan li vaig demanar una còpia de l'informe, vostè el mes passat em va contestar que no disposava de còpia de l'esmentat informe. Quan això no és veritat, ja feia 15 dies o 3 setmanes que les parts que intervenien en el procés ja disposaven de còpia. Perquè no ens va dir que ja tenia l'informe i no ens podia adelantar el seu contingut. Vist ja definitivament l'informe econòmic, ens crida l'atenció un parell de qüestions. Que aquest informe és en part incomplert degut a la pròpia negligència i responsabilitat de vostè com a màxim responsable de l'AMD. Per què? L'AMD no disposa de la informació detallada dels ingressos i costos directes per l'explotació de les pistes de pàdel, segons serveis tècnics de l'AMD. S'ha realitzat una estimació, no s'ha pogut fer un càlcul exacte dels ingressos i costes en relació a les pistes de pàdel. No es disposa tampoc de la informació detallada dels costos suportats pel concessionari en la prestació del servei de natació escolar. Tampoc hi ha cap control. Tampoc es consta als redactors de l'informe que per part de l'AMD s'hagin realitzat de manera continuada i completa actuacions de control financer sobre els comptes de la concessió per verificar l'adequació de les despeses i ingressos presentats, així com tampoc de l'adequat compliment de la resta d'obligacions contractuals del concessionari. Per què? Es pot donar una explicació? Perquè... perquè vostè no pot dir res. No, evidentment no li puc contestar totes aquestes coses. Sap alguna cosa sobre la manca d'estimació o d'informació detallada d'ingressos i costos sobre pistes de pàdel i sobre natació escolar? Sap alguna cosa? No. El dimarts tindrà tota la informació que vulgui. Molt bé. I està convocat a una reunió. Sí, ja ho sé. Gràcies. A vostè. Alguna pregunta més? No. Doncs s'aixeca la sessió. El Juanjo? Ah, preguntes del públic. Vale, vale. Doncs el públic.